Ja s'han obert les inscripcions pel Camp de Treball Local Jove de Tremp, adreçat als joves nascuts entre els anys 2007 i 2012. Una oportunitat pels que vulguin tenir un primer contacte amb el món laboral i donar un servei a la ciutadania en diferents propostes ofertes des de l'Ajuntament. El jovent pot triar col·laborar a l'esplai de la Casa del Sol Naixent, a l'Escola Bressol del Col·legi Maria Immaculada, al Campus Esports de Tremp, al Servei Sociosanitari de l'Hospital Comarcal del Pallars, a la Residència per a Gent Gran de Sant Joan de Déu o a la Brigada Municipal. Els serveis prestats poden ser d'entre 1 o 2 setmanes. S'han de complir el temps de feina estipulat i els seus horaris. El servei no és retributiu i sempre s'anirà acompanyat de responsables de les diferents opcions. La data d'inscripcions acaba el 13 de juny.